Què tal, amics i amigues del Degà TV? Benvinguts a una nova temporada, la temporada 2017-2018, que ja es troba en marxa. El Palamós, que va debutar aquest diumenge, dia 20 d'agost, ho va fer a casa, davant la seva afició, i en una estrena, la de Vicenç Fernández, jo crec que amb bones sensacions. Això sí, va ser un empat agredolç, i és que el Palamós va tenir molt a prop la victòria. De fet, a la segona meitat, el Reus B es va quedar amb un home menys des del minut 18 i va jugar doncs una mica més de mitja hora l'equip palamosí amb superioritat numèrica. Finalment, però, empat a 0. A veure si podem fer bo aquest puntet. La setmana vinent a Vilatenim en el derbi, un derbi que ja arriba ben aviat. A la segona jornada el Palamós jugarà a Vilatenim, a Figueres, davant de l'equip de Chicho. Un primer partit que va servir primer per veure l'estrena de Vicenç Fernández com a tècnic de tercera divisió, però també s'estrenaven a la tercera divisió dos jugadors, Nahuel i també Llorenç Busquets, aquest del juvenil. A més, en l'equip titular de Vicenç Fernández van jugar 5 de les noves incorporacions. Quintanas, el porter, Lluc Benús, Bocci, Nahuel i Litus. De seguida comencem a fer bullir l'olla amb el nostre company Javi, a qui saludem aquest primer Javi Gol Esport de la temporada. Què tal, Ramon, com anem? Doncs molt bé, Javi, il·lusionats amb aquesta temporada, que de moment, ara ho explicarem, no ha començat gaire bé pels equips gironins, perquè des de la primera divisió, que recordem aquesta temporada, i tenim el Girona, doncs des de la primera divisió fins a la tercera divisió, Javi, de moment cap victòria gironina. Cap victòria, i si no m'equivoco exactament, a la tercera divisió hi ha hagut 7 empats, i només 3 que han aconseguit la victòria. O sigui que això és una cosa important, que és el que venien dient en la pretemporada, que aquesta tercera divisió d'aquest any serà molt difícil i esgarrapar punts estarà molt buscat. O sigui que amb això, amb aquesta estadística, ja amb això ja comencem a estar preparats. Molt bé, Javi. A més a més, també el Palamós ens va preparar molt bé el passat diumenge, perquè ens va obsequiar, vaja, a tots nosaltres, a tots els socis i aficionats del Palamós, i vaja, i aficionats també del Reus Deportiu que ho volguessin, doncs amb aquest àlbum de cromos ja complert de tota la plantilla del Palamós Club de Futbol. Javi, que hi ha algun cromo que s'haurà de desenganxar d'aquí, Sí, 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 jo crec que... Perquè, per exemple, Marc Guinó i també Marcel Pons, aquests dos joves que la temporada passada jugaven amb el juvenil, marxen cedits i hi haurem de posar un nou cromo d'un jugador que es diu Isma Traoré, ex del Girona B, és un extrem, un davanter, que és nou fitxatge, Javi. Per tant, aquest mateix dilluns, una nova incorporació. Arribarà aquesta setmana, ja farem acte de presentació i el coneixerem més a fons, o que ara sí que podem dir ja que ja ha arribat, està acabant de tancar els seus papers i tot allò, i sí, sí, estarà presentat d'aquí aquestes setmanes i veurem una nova ajuda per la davantera de Vicenç Fernández, que aquest diumenge vam veure un Palamós que va dominar molt bé en defensa, va controlar bé el partit, no va haver-hi cap mena de desajust ni davanter ni central. Va faltar el gol, sí. Bueno, el futbol, a vegades la sort també ajuda al futbol, i vam poder veure aquell penal, no?, de Medina, penal, no penal, que... Va haver-hi, de fet, Javi, dos o tres penals a l'àrea de Sillero, el porter del Reus Deportiu, que va ser un dels millors homes de l'equip visitant, Jo crec que el més clar poder és aquest, no?, de Medina, que s'anava, però bueno, jo crec que també, per desgràcia, el futbol estem veient molt de piscinero, i ara, doncs, els àrbitres van amb molt de compte i no solen caure tant de paranys. I tant. Javi, una autèntica llàstima, d'explicar a la nostra audiència. Jo crec que el Palamós, en l'estrena de Vicenç Fernández, mereixia la victòria, perquè sobretot jo crec que seves van ser les millors ocasions, sobretot destacar-ne, jo en destacaria dues, una a la primera meitat, minut 27 de la primera part, assistència de Marc Medina cap a Narcís Barrera, nosaltres que érem amb els companys la Laura Fernández i l'Ernesto, doncs gravant aquest partit, vam veure com Narcís Barrera no aconseguia superar Sillero en l'1-1, minut 27 de la primera meitat, i després també, Javi, una ocasió claríssima a les acaballes del partit del nostre capità, David Cano, que amb el cap va estar a punt de superar el millor home de l'equip visitant, si era el porter. Va ser un ensurt, i jo crec que tothom la veia a dintre, hasta ell, i també recordo una d'aquesta barrera, jo crec que la van ficar tots, menys ell, a la porteria, perquè déu-n'hi-do aquest 1-1 al porter, que jo crec que del Reus, bé, què podem dir? Doncs podem dir que un equip ordenat sobre el camp, el porter va tenir una bona atenció, però pràcticament acabades actuacions de Quinti no va haver-hi, pràcticament no tenim comptabilitzat de cap, o sigui que no van veure un equip molt fort ofensivament, sinó que es va plantar bé al camp,
Bates va esperar les seves oportunitats a la contra. No vam veure exactament un Reus molt ofensiu. Molt bé, doncs Javi, a veure què passa amb aquest immediat calendari de l'equip palamosí. Primera jornada Palamós-Reus B, el proper diumenge, dia 27 d'agost, últim diumenge d'agost, derbi. Només aquesta temporada hi ha dos derbis, eh? Sí, només en aquest any. El de la primera volta Figueres-Palamós i a la segona volta... Sí, aquesta temporada no tenim ni Peralada... Ni Olot, ni la Jonquera que ha baixat, eh? O sigui que no tenim aquests derbis. Molt bé, Javi, també hem de comentar, ho vam explicar també en la transmissió que vam fer de tot el partit i que podran veure els nostres telespectadors. Hem d'agrair també ja aquests dos dies que tenim el partit penjat al nostre web. Increïble l'expectació, volem donar gràcies als nostres espectadors, perquè l'audiència, nosaltres ho fem per vosaltres, si no estiguessin aquí darrere no valdria la pena fer-ho. I ens ha agradat moltíssim, moltíssim aquesta expectació i intentarem fer-ho sempre que puguem. Sempre que els partits del Palau siguin a casa, ja quan hi hagi més euros potser ens despassarem i tot. Però al moment els partits a casa, Javi, hi haurà transmissió. Javi, t'anava a dir que en aquest primer gol esport de la temporada nosaltres volem també tenir un sentit, volem rebre un sentit homenatge a les víctimes mortals d'aquests sagnants atemptats terroristes que va patir la ciutat de Barcelona i també Cambrils, que van deixar més de 10 víctimes mortals i centenars de ferits. Doncs des del Degà TV ens sumem a tot el condol a totes les persones mortes i als familiars. I als seus amics. I també, Javi, a un soci del Palamós Club de Futbol, que també es va fer un minut de silenci en memòria del senyor Pere Ramírez i Martínez. Doncs també que descansi en pau. I tant que sí. Javi, abans et comentava que mala jornada pels equips gironins. Sí, la veritat és que sí. El Girona, que va empatar a 2 gols a Montilivi, en l'estrena històrica a primera divisió. Girona 2, Atlètic de Madrid 2. Tampoc no va aconseguir guanyar l'Olot, tot i que va aconseguir un empat important a Alacant, al camp de l'Hèrcules. Hèrcules 1, Olot 1. I aquest partit que nosaltres hem fet menció, aquest Palamós 0, Reus B 0. Hem dit cap victòria. Cap victòria. I 3 equips gironins que han perdut, Javi, en aquesta jornada inaugural. El Llagostera, que va perdre en el seu retorn al municipal de Llagostera. 0-1 davant de l'Alcoià. Després, el Peralada Girona B, el filial del Girona, que va perdre a casa. Peralada 0-1 davant del Mallorca. I el Figueres, l'equip de Chicho, el pròxim rival del Palamós, doncs que va perdre també davant d'un nouvingut de la categoria, com és l'Horta. Horta 1, Figueres 0. Per tant, Javi, mala jornada, entre cometes, pels equips gironins. Mala jornada. Sabem que les primeres jornades sempre són complicades. L'equip encara no estan rodats, encara hi ha gent nova, s'han de començar a aclimatar. Parlàvem, mira, un bon exemple que m'has donat ara és la prèvia. Vam parlar amb en Josep Arcell, vam preguntar com veus l'equip. Diu, necessita rodatge. Necessita rodatge. És bon equip, però necessita rodatge, com tots els nous. Pensem que hi ha fins a 9, ara 10, podem dir, incorporacions. 10 incorporacions noves d'un equip, d'una plantilla que encara ha sacat el gruix de la temporada passada, déu-n'hi-do, posar a 10 homes nous i amb els companys, doncs necessita rodatge. És cert que no hi ha gaire moviment de proves, és cert, perquè la tercera divisió ja estem veient que hi ha una tercera divisió que a la que comença a perdre punts causa baix i costarà molt de sortir. Però bueno, estem a la primera jornada de Lliga. Jo crec que hem de tenir una mica de paciència i esperar, doncs, potser a les cinquenes jornades ja veurem l'autèntic Palamós. Una cosa sí segura, la gent se'n va anar aquí de l'estadi aplaudint els seus jugadors, va sortir molt contenta, és una cosa que el míster tenia molt capficada, que jugar bé i que la gent se n'és contenta. Després el resultat, sempre pots tenir bona sort, mala sort, i no te pot entrar la pilota. Ara, això sí. La imatge va ser molt bona. La llàstima és que finalment la pilota no va entrar al fons de la xarxa. Javi, també hem d'explicar a l'audiència partits interessants d'aquesta primera volta que jugarà l'equip palamosí en la segona jornada, sobretot aquest Figueres-Palamós. Després, en la cinquena jornada, el Palamós rebrà aquí el diumenge 13 de setembre a la Pobla de Mafumet, que entrena un tàndem molt conegut per l'afició palamosina, l'exdavanter Rodri i l'exmigcampista del Palamós Eduardo Vilches, doncs vindran aquí com a tècnics rivals. I després també a la setzena jornada, Javi, apunta tu a l'agenda, diumenge 19 de novembre, Palamós-Gavà, l'equip de Joan Màrmol, que déu-n'hi-do quina crisi institucional que viu a Gavà. En la primera jornada, desitgem tota la sort del món a Joan Màrmol, però en la primera jornada, Javi, Terrassa 3, que és el nou líder, Gavà 0, molts problemes per Joan Màrmol, que ha de lluitar i sobretot per
per fer un bon 11. Clar, clar, clar. Però després també els problemes socials i institucionals que té el conjunt gavanenc. Jo crec que és el problema, no? Bàsicament que té que, clar, te demanen sortir un 11, però clar, si tens un 11 justet amb un porter i un suplent, després, clar, rendir... Pots demanar actitud, però clar, si no tens jugadors per sortir, jo crec que és complicat la situació. Esperem que en Joan li vagi bé, s'arregli tot i que se'n surti d'aquesta empassegada, podríem dir, no? Aquesta empassegada que ha sortit la cosa, perquè recordem que va fitxar en Gavà, era a segona B. Sí, sí. Ell va fitxar com a tècnic de segona B, debutava a segona B, i tot i els problemes econòmics que té... Una baixada de cop, un cúmul d'infortesa i al final... També demostra, però, Javi, el tarannà de Joan Mármol, que és una persona valenta, que tot i els problemes que té el Gavà, ell ha decidit portar l'equip, que un altre potser hagués dit, escolta'm, els problemes que tenen, doncs sí, me'n vaig i ja em sortirà alguna altra opció. Ell s'ha quedat i a veure si li va bé. Des d'aquí, des del GTV, llegim tot el bo. Molt bé, doncs Javi, ja acabo amb aquests partits interessants, Figueres-Palamós, Palamós-Poble, Palamós-Gavà, i després un altre partit, l'últim de la primera volta, Hospitalet-Palamós. Segon entrenador de l'Hospitalet és Jordi Martínez, l'exentrenador, un entrenador que no va tenir gaire sort aquí, i després un Hospitalet també, l'Hospitalet d'Agi d'Ambelei. D'Ambelei, que per cert va ser expulsat. Expulsat a la primera jornada, eh? A la jornada va ser expulsat, es perdrà la segona, i bueno, també desitjar-li a tota la gent que passa aquí pel Palamós, desitjar-li... Molta sort. Molta sort, molta sort. L'endemà, però no quan jugui contra el Palamós, sinó l'endemà. Quan juguin aquí, que tinguin una mala sort, i després quan passi el partit, doncs que continuï. Sí, sí, sí. Molt bé, Javi, doncs de seguida fem un cop d'ull als marcadors de la jornada, oi? Com ha quedat tots els marcadors, classificació i resultat d'aquesta primera jornada, que veurem que és una classificació amb un... molt ventrellada. El Palamós s'ha situat a 14a posició, no té punts, és un puntet... Sí, de fet, Javi, la primera i segona jornada són classificacions anecdòtiques, que no tenen importància. Jo crec que ara, per exemple, parlàvem fora de càmera amb el Javi, que feia la classificació, i no sé si inventa amb algun resultat o alguna cosa, perquè veia tot molt... molt parat i no... Però bueno, aquesta primera i segona jornada és el que hi ha. Sí, sí, no té gens importància. I Javi, també una dada per l'optimisme, és a dir, en la primera jornada el Palamós no va poder comptar amb tres jugadors importants, ni Guillem Cornellà ni Marc Bonaventura, que es trobaven sancionats per culpa d'acumulació d'amonestacions de la temporada passada. Per tant, els tindrem a Figueres. I després també podríem tenir el migcampista Fran Ochoa, ex de Terrassa, que s'està recuperant d'una greu lesió de la temporada passada. Sí, sí, venia ja amb una greu lesió. A veure si... A veure, veurem durant la setmana a veure què tal treballa i a veure si pot entrar... Més aquest fitxatge a última hora, Isma Traoré, ex del Girona B. A veure aquest jugador que, vaja, a la que puguem el presentarem aquí a les càmeres del DGTV. Molt bé, doncs a l'escola d'esport continuem amb més seccions i com sempre, com l'any passat, vam estar molt pendents de futbol base i aquesta temporada el juvenil A, tenim aquí en Carles. Carles, bona tarda. Bona tarda. És un dels capitans del juvenil A. Carles, aquesta temporada, primera nacional, com veieu la lliga? Serà una lliga difícil, que tindrem que competir fins al final i tindrem que donar-ho tot cada partit. La temporada passada jugàveu a l'Anexa, aquest any aquí a l'estadi. Canvia? No canvia? Sí, jo crec que no tenim un canvi molt gran perquè és molt més gran, ja és molt natural i costarà adaptar-se. Costarà adaptar-se. L'últim partit, què tal va anar? Bé, vam guanyar 0-2 al camp del quart i vam jugar bé, vam estar bé tot l'equip. L'afició, com ho veus aquí? Costa més aquí a l'estadi, que és més gran, o costa més a l'anexa? Jo crec que costarà, que vingui gent, sí. Bueno, ara, el que podem aprofitar ara des de les càmeres del DGTV, avisar tots els partits de casa de l'estadi, que vinguin a veure i animar... Si portem més gent, millor. Exacte, que sí, perquè això sempre sabem que és un jugador número 12. Sí, sí. Més coses per en Carles. Carles, aquest diumenge va debutar en Llorenç. Sí, bueno, jo porto anys jugant amb ell, ja, crec que és un jugador que s'ho mereix, que... Ho treballa molt i està ben merescut. Vam poder veure que en Vicenç, quan va fitxar per al primer equip, va dir que comptava molt amb el jovent, amb el filial. Vam veure que era veritat.
Com veieu dintre l'equip l'oportunitat ara? Ho veieu més a prop o no tan a prop? Sí, jo ja vaig tenir l'any passat d'entrenador i és un entrenador que aposta per nosaltres i jo crec que hi haurà gent que debutarà i tindrà oportunitats. Molt bé. Doncs molt bé, Carles, moltes gràcies per estar amb nosaltres al Lega TV i nosaltres farem la... també vindrem al camp, us gravarem, animarem i a veure si aconseguim la segona victòria. Vale, perfecte. Vinga, Carles, moltes gràcies. Què tal? Ens trobem aquí en una de les banquetes de l'estadi Palamós Costa Brava, on l'equip de Vicenç Fernández va debutar aquest passat diumenge davant del Reus B, empat a 0 en l'estrena. Segur que vindran moltes victòries d'aquí a poques jornades. En el primer 11 de l'equip de Vicenç Fernández van debutar 5 cares noves, Albert Quintanas, Lluc Banús, Bocci, Nahuel i Litus. I a la segona meitat van entrar en escena Marc Vilà, que ja el coneixíem, però també va debutar un jove. Faltaven 10 minuts pràcticament per acabar el partit quan va entrar a escena el juvenil Llorenç Busquets substituint el defensa Lluc Banús. Nosaltres ho hem de confessar, quan ens van donar el full d'alineacions no en teníem ni idea de qui era aquest jove, Llorenç Busquets, amb el 23 a l'esquena. I és el jove que avui ens acompanya. Llorenç, què tal, com Hola, estàs? Bona tarda. Moltes gràcies per acceptar la invitació del Degà TV. Doncs explica'ns qui és Llorenç Busquets. Bé, bueno, un jove que va començar a l'escola del Montessori Palau jugant a futbol i que el primer any de la vida doncs, em va venir a buscar el Girona i vaig estar els següents 5 anys al Girona fins que un dia doncs, va venir en Vicenç, l'entrenador de l'actual Palamós, i em va demanar si volia venir a jugar al juvenil del Palamós. I bueno, doncs, la darrera temporada vaig estar jugant al preferent del juvenil del Palamós i doncs, aquest any he pogut tenir l'oportunitat de debutar amb el primer equip i... No sé, molt bé i molt il·lusionat. Molt bé, i a més, Llorenç, la temporada passada vas contribuir a aquest ascens històric del Palamós, de la mà de Vicenç Fernández a Lliga Nacional, eh? Sí, sí, va ser una temporada per recordar i que ens va anar molt bé, sincerament, i, bueno, i aquest any intentar fer-ho el millor possible a la Nacional. Veiem què tal va. Molt bé, si et sembla, parlem del present més immediat i és aquest debut a tercera divisió. Com va anar? Bé, bueno, una mica nerviós els primers minuts que vaig sortir, però bueno, quan ja estava allà en acció ja va, els nervis ja se'n van, però molt content i molt agraït a tots els companys també, que em van ajudar molt i no sé, molt content. Molt bé, a mesura que anava passant els minuts, que s'arribava al final del partit, t'esperaves tu poder jugar? Intuïes alguna cosa? Bueno, no sabia si sortiria, si no, quan estava escalfant, però que en el moment que en Vicenç vaig veure que me mirava i em cridava, doncs no sé, em vaig posar com molt content i amb moltes ganes de sortir i de donar el millor de mi. I allò que fan els místers, segons abans del teu debut, de trepitjar el terreny de joc, quines van ser les últimes paraules d'en Vicenç? Bueno, em va dir més o menys d'on te jugaria, del que faria i que estigués tranquil i que jugués com sabia. Llorenç, una llàstima perquè Palamós ahir mereixia la victòria. Sí, sí, van haver-hi algunes ocasions que si s'haguessin materialitzat, doncs... Es mereixia més la victòria que el Reus, sí, sincerament. En Llorenç Busquets, nosaltres estem gravant aquesta entrevista l'endemà d'aquest debut a la tercera divisió, però avui ja entrenem amb el juvenil. Escolta, suposo que el teu desig seria quedar-te amb el primer equip, no? Que et truqués moltes vegades a la porta el teu anterior míster, en Vicenç. Sí que m'agradaria, però ara per ara estic al juvenil i el que tenim és aquest cap de setmana un partit molt important i a seguir. I al final del partit, què et va dir el míster o els mateixos companys? Et van dir alguna cosa? Bueno, em van felicitar molts pel debut i que els vaig estar molt agraïts per les felicitacions que m'han donat.
I el Palamós, tercera divisió, quin paper creus que farà aquesta temporada? Bé, jo veig que tenen un plantejament molt... No sé, veig que volen jugar a la pilota, que en Vicenç sé quina és la seva idea de joc i veig que poden fer un gran any. I per què no sé, aspirar a algo important aquesta temporada. Abans el meu company, en Javi, ha entrevistat un dels jugadors del juvenil, company teu. Faré la mateixa pregunta que li ha fet el meu company Javi, el teu company, en Carles. Amb Vicenç Fernández, de tècnic del primer equip, els joves del planter, esteu més esperançats doncs, en que el salt al primer equip sigui més fàcil? No més fàcil, però sí que hi ha un contacte com més directe, perquè ja ens coneix de moltes temporades anteriors, però vulguis o no, tu has de guanyar si vols arribar-hi. Doncs molt bé, Llorenç Busquets, moltes gràcies per passar pel Degà TV. Molta sort amb el juvenil A, que és en principi el teu equip, sí. I molta sort davant d'aquest imminent inici de Lliga, perquè crec que jugueu aquest mateix dissabte, oi? Sí, aquest dissabte aquí, al camp de Palamós contra el Terrassa. Molt bé, doncs nosaltres, els del Degà TV, seguirem també la tercera divisió, però també l'equip del juvenil. Perfecte. En aquest històric ascens a Lliga Nacional. Gràcies, sí. Llorenç. Moltes gràcies. Sí, estoy entre los que no se mueven.